tira fort, tira la corda! Escolta, en Boni és aquí per una volta. No, ha vingut, no? Ara ve, ara ve. Està molt fort. Va, més! Va, ja hi podeu posar els llavors! Vinga, va, els llavors! Posem els llavors! Pau, Pau! El congrés aquí també. Molt bé, perfecte. Mireu quin el congrés més maca que tenen l'Adeu. Mireu quina sort que té l'Adeu. Hi ha el congrés està més maca. Enric! Ja fa 5 minuts que no ho miro. Bastants rucs han sortit igual. Perquè n'hi ha, eh? Se l'hem demanat abans. Quan arriba.